Avui som a Sant Lluís, hem vingut a Cellers Benifadet i anem a provar uns productes diferents que es fan aquí a Menorca. Tastarem el vi Pieles, que és un vi fet amb tina, en tina de fang, un vi diferent i molt gastronòmic, i també provarem l'espumós que fan. Així que ens expliquin com han arribat a fer aquests productes aquí a Menorca i a veure què trobem. Que bé poder venir avui a fer l'experiència d'Oli Aigua aquí a Benifadet. I, per cert, aquí, a part de nosaltres, així per fer un rodatge, podem fer alguna experiència, la gent pot venir a veure... Sí, de fet, Benifadet està pensat per fer moltes experiències, no? D'una banda tenim tot el que són el món de les visites guiades i tastos, i d'altra banda degustar productes dels nostres vins i altres productes de Menorca a la nostra terrassa, tant per dinar com per sopar. I visites a la vinya, visites al celler... Visites a la vinya, allà veiem com està fet el Camp de Menorca, sobretot la zona sur on estem nosaltres, veure el marès, veure la terra vermella que tenim aquí a Sant Lluís, veure quin sistema de plantació tenim i després passem a bodega per veure els processos d'elaboració, com fem els processos de fermentació dels vins, tant amb els dipòsits, amb les tines, que ara us ensenyaré, les petites novetats que anem ficant cada any. Que bé, doncs anem a veure aquestes tines que tinc molta curiositat. Quan vulguis, anem...